Totes les coses bones s'acaben i per Rafael Nadal les vacances ja han conclòs. Tot i que coneixent el número 1 del món, segur que ja té ganes de tornar a competir. El manacorí, de fet, votarà les pistes ben aviat, aquest divendres, dia de cap d'any, al torneig d'exhibició d'Abu Dhabi. Com dèiem, en Rafael té ganes de començar la nova temporada, però clar, li agradaria acabar i començar el nou any més a prop dels seus. Està clar que el calendari no perdona per ningú. Una època que sempre m'ha agradat molt i poder estar amb la família, amb amics menys, perquè no he tingut tant de temps, no? Però poder disfrutar un poc amb els meus i passar aquests dies per aquí pues, sempre és molt agradable. I, bueno, ara un poc de pressió previatge, però després quan seguim per allà pues, ja sempre ens il·lusió de començar un altre any. A Rafael Nadal ja se li han acabat les vacances. Avui mateix farà les maletes per partir demà cap a Abu Dhabi, un torneig d'exhibició que servirà com a primera presa de contacte. I d'allà, després de cap d'any, posarà rumb cap a Qatar, on disputarà el primer torneig ATP de la temporada. L'exhibició d'Abu Dhabi, que a part és una exhibició que juguem totalment en sèrio, o sigui, és com un torneig i també després fa els torneigs de Doha, no? Intentar començar aquí i després, quan arribem a Austràlia, com sempre, no? Cada partit és realment complicat. Tots dos li serviran per preparar l'Obert d'Austràlia, la primera gran cita de l'any que tindrà lloc a mitjans de gener i en la qual el número 1 del món hi té depositades moltes expectatives. I clar que se te passa per xapo, intentar fer-ho molt bé, intentar arribar allà perfecte, però bé, amb tranquil·litat i amb la mateixa il·lusió que sempre i també amb la mateixa tranquil·litat que al final és un gran eslam més, són els torneigs més importants, però només pot guanyar un. El manacorí segueix la progressió de final de temporada. Avui l'entrenament l'han vist en perfectes condicions, molt fi en la raqueta i amb un estat físic envejable. Bueno, a diferència d'altres anys és que no he aturat, no? O sigui, que simplement és intentar continuar un poc, mantenir el que venia fent, seguir fent feina física i tenística també per intentar mantenir el nivell que havia acabat jugant a Londres, que va ser molt positiu. Fins i tot ha donat algun consell a Francesc al seu sparring d'avui. No deu ser gens fàcil aguantar el ritme de tot un número 1 del món. Toni Nadal no afluixa tant amb els seus fills com amb el número 1 del món. S'ha d'estar concentrat perquè el proper 2011 no serà fàcil, ja que el manacorí defensa ni més ni manco que més de 9.000 punts. El darrer entrenament de Rafael Nadal, abans de partir cap a Abu Dhabi, ha comptat avui amb dos espectadors de luxe, els seus cosinets Toni i Joan, els fills de Toni Nadal. El més petit dels dos, en Joan, té molt clar quin torneig li agradaria guanyar algun dia. És Wimbledon. I ara sabreu per què. No us perdeu la seqüència perquè no té preu. Per què t'agrada? Digui-li com a si t'agrada Wimbledon. Perquè la copa... Mira la càmera. Has dit mira la càmera. Perquè la copa. Com és la copa? Grande. No, i després Wimbledon. Mira, tu no t'agrada molt jugar a Wimbledon. Sí. Per què? Perquè el trote sí que me va millor. Hombre, pues digue-ho en castellà. Perquè la pista que me va mejor. Ara no. Toni, tu. Ara això, no fa això que surt ara al migdia, no? Sí. Ara de les dues sortiràs tu per la tele. Per la tele.